Posa't ben còmode, tanca els ulls i sent tot el teu cos en l'espai. Pren consciència de la pròpia immobilitat. Respira, observant com és la teva respiració, sense forçar-la. Simplement observa. Ves deixant que tot el cos es vagi relaxant en cada expiració. Inspira i a l'expirar relaxa. Deixa que els peus pesin en el terra, ben relaxats. Relaxa les cames, els genolls, les cuixes i deixa també tota la zona de la pelvis ben relaxada. Relaxa tota l'esquena, deixa-la anar ben pesada en el terra. Relaxa les espatlles, ben pesades al terra. Relaxa els braços, les mans, relaxa el coll i relaxa el cap. Sent com pesa en el terra. I relaxa també tota la cara, el front, els ulls, les galtes i la llengua. Ara fes 3 respiracions profundes. Inspira i expira. A cada expiració deixa anar totes les tensions. Inspira i a l'expirar deixa anar, deixa anar, deixa anar. Nota com el teu cos està cada cop més relaxat. Ara, escolta amb atenció els sorolls més allunyats del lloc on et trobes. Ara, escolta els sorolls del lloc on et trobes en aquest moment. Els sorolls més propers a tu. Ara, escolta tan sols els sorolls que estan dins teu. Sent la pròpia respiració. Sent el teu cor. Pots tancar les orelles amb els dits índex per sentir uns segons la pròpia respiració. Notaràs com s'assembla a les onades del mar. Ara sentiràs una música que posaré. És una música sanadora que treu les energies negatives i calma la ment. Deixa't bressolar per aquesta música, escolta-la i imagina't que t'entra per les orelles i viatja per dins el teu cos, com si el teu cos fos una caixa de ressonància. Fes circular la música per tot el cos.
pel cap, la cara, les espatlles, el braç dret i la mà dreta, el braç esquerre i la mà esquerra, per tota l'esquena i el ventre. Deixa que baixi també fins la pelvis i que circuli també per la cama dreta i el peu dret, per la cama esquerra i el peu esquerre. Queda't gaudint d'aquesta sensació uns moments. Ves prenent consciència del lloc on ets. Fes una respiració una mica més profunda. Ves bellugant els dits de les mans, els dits dels peus. Pots badallar, estirar-te i a poc vas sortint de la relaxació. Gràcies.